no us podeu ni imaginar. Ai, mon pare, durant tot... Tenia les maneres de l'art. Benvinguts a l'apagada de misteri. Passem una mogra. Serà una ombra desconeguda dins de la seva cambra. Emmudeix, li entretalla la respiració, el cor li batega amb força. És una llegenda molt coneguda. I aquesta llegenda es diu La bossa de bou. Aquesta història s'entronca en tota una sèrie d'aventures que van passar. Correu! Correu! Fugiu d'aquí! Que ve l'exèrcit sarraí! Però esclar, de sobte la filla va dir: mare, i la gallina? I la mare va dir: la gallina menja amb el sac! Hi ha algú de Barcelona? Sisplau, per favor, creguin-me. Cal que acceptin a ulls clucs que la gent del Pirineu és el rovell de l'ou de la galàxia. I així, només així, sereu tractats de seguit com a casa. Tot el que en sabia dels Pirineus era el que n'havia après quan estudiava la revàlida. Que poc quedava de l'aspecte pulcre propi d'un metge ni que sigui rural. Ja fa un parell de dies que tenim nevada. Esperem que no li pegue per gelar i tocamos los ous. No les podem veure, però sabeu quan podem veure les fades? A la nit, però quan hi ha què? El cel. Quan hi ha lluna plena podem veure les fades, però les fades s'han de ficar just al raig de llum de la lluna. Es va enamorar perdudament de la nimfa Tossa, una nimfa preciosa, guapíssima, de les més belles que s'havien vist mai. Sabeu què és una nimfa? Com fades, eh? Doncs la nimfa Tossa era guapíssima.
Benvinguts a l'apagada de misteri. Us esperen històries reals o no? Les nostres llegendes. I la Beatriu, la pobra i desgraciada Beatriu. Quina desgràcia que acaba de passar! Acaba de morir de part! I aquell pobre home, què farà ara? Silenci, silenci, sisplau. Les nenes estan soles a casa. Però, què feu tan mudades? Aquí passen coses estranyes, eh? Los Tamunt diuen que han vist un estrany ocell negre. Millor si no n'heu sentit a parlar mai. Molt millor. Això que era de casa humil. A l'habitació del Roig acaba de passar una demògra. No us atureu! Pugeu cap dalt! No us quedeu aquí baix! Ni cos, ni ànima. No has vist aquell ocell negre que acaba de sortir volant? Tot el dia que l'he sentit donant cops de bec a la finestra. Vos no us ho creieu, però aquesta i jo ja fa un parell de dies que la veiem. L'he vist! Veieu, no us atureu, afanyeu-vos! Sento! Però què et passa? Què tens? Què et passa? Se m'ha plegut. Sento, ajuda'm, sisplau, anem a veure Corre, el anem, docent, tinc anem, molta por. Sóc aquell que un dia vas criticar. Sóc aquell que tot tous tem. Aquell que encara no sabeu si sóc veritat o sóc una invenció. Sí, sóc el Panna. Oh, Déu meu! Qui t'ho ha fet, això? Fill, fer-li això a una mare! Com s'has vist? Maleït Panna! No és veritat, no m'ho crec, que no m'ho crec. Jo no hi aniré pas a comprovar-ho. Aneu-hi vosaltres si voleu al cementiri. És que encara no sabem on han enterrat el Panna. Diuen que l'han mort. I l'han tallat a trossos. Blasfèmia! Tot això fou escrit aquí. Beatriu meva, filla meva, marxem d'aquí, alliberem-nos, Beatriu. No sabria com explicar-li, pare, la meva felicitat d'ençà que vaig pecar. Aneu, marxeu d'aquí. Marxeu abans de que les ombres del seu cor s'apoderin del vostre. El serafí de Cal Potarranco, el sereno de Tous. Sé que realment voleu veure la bèstia. Sé que realment teniu la curiositat. Seieu i acomodeu-vos. I aquí podreu veure la bèstia! I aquella nit càlida i plena de tempesta de 1911 hagués encongit l'ànima de qualsevol de vosaltres. Dins d'aquell bosc em movia amb rapidesa com una ombra sinistra. Semblava que havia sorgit del no-res. El bestiar de les masies alertava amb neguit de la meva estranya presència i ni tan sols en arribar aquí, al petit poble de Tous, em veia ningú. Inquieta, se n'adona que una ombra desconeguda és dins de la seva cambra. Entre sospirs i carícies, entre mirades i abraçades, l'honor de la Beatriu és consumat. Aquí en teniu la prova. Mireu-lo, llegiu-lo, creieu-lo. A cada plana hi trobareu la seva signatura. Aquest és el contracte que signen les meves mullers. Com podria explicar-li, pare, la felicitat que sento d'ençà que vaig pecar? Perdoni per no ser el qui vos voleu de mi. I diuen que les nits de tempesta encara es poden sentir uns plors a la llunyania. Els del pare de la Beatriu, que no va aconseguir rescatar la meva enamorada dels meus encants. Em podeu alimentar les flames de la foguera. Jo no les vull per res.
el que us anava a explicar és que jo, que sempre estic llegint contes i llegendes, estava llegint un conte que hi havia moltes llegendes a dintre. I sabeu qui va aparèixer mentre jo estava llegint? No sé si el coneixeu per aquí. És l'ogre Menjamots. El coneixeu? Sabeu què fa l'ogre Menjamots? Doncs jo recordo de tots aquests contes, perquè just estava llegint-lo quan va venir l'ogre Menjamots. Me'n recordo de la llegenda. Si sou aquí, deu ser per escoltar-nos, ja que heu vingut a veure això que hem fet. Que no tenien gens de temps per ella. A manca de l'atenció dels seus progenitors, l'encarregat d'omplir la nena de luxes i atenció era el majordom. Sí que has crescut, Beatriu! Aquesta canalla no para de créixer! Ajudeu-me! Ajudeu-me! Tu el canviaries la teva samarreta blanca per la meva llana. I he anat a buscar la mort. Soldats, no us moguin de cul! Què podia oferir ella? Si s'alimentava de les arrels que trobava? Aquí tenim la... Mai no havia provat res igual! Va, dona, explica'm, què hi ha? Terres per menjar, tant gastar, oi? Però la Blanca i aquell noi... Mirant, i buscant a tot arreu no sortia, s'amagava i no hi era cap racó. És la foc que s'obre en terra. I tant, que ja n'és de pesada, eh? Ai, doncs mira, a mi, què voleu que us digui? Amb els cabals que tingué, malgastant-los dia a dia, amb menjars els consumia. Haurem de fer fora panada, això mateix! Home. D'acord. Vols la llegenda? Dóna-me! Miracles i misteris que esdevenen fum.